La part positiva és que no hi ha un augment de desigualtats en salut entre els barris, però cal ser prudent perquè també tenim molt poc marge de recorregut, per tant aquests indicadors sovint són oscil·lants i cal anar veient. És cert que ens preocupen dues coses, que els indicadors de salut siguin bons, però que les desigualtats, diguéssim, decreixin, perquè poden ser molt bons per uns barris però no poden ser per uns altres. Per tant, el fet de que no augmenti la desigualtat és una bona notícia. El que volem és que tothom es comprometi en aquesta lluita contra la contaminació, perquè aquesta batalla no és de l'Ajuntament de Barcelona, és de la gent contra la contaminació. És una batalla per la salut pública de totes i tots. I per tant el que volem apel·lar un cop més és aquest treball conjunt. Avui estem oferint alternatives molt fortes, molt importants de transport públic, alternatives també per poder moure's de forma més econòmica. Portem 2 anys fent un esforç ingent per mantenir i congelar les tarifes del transport públic. Barcelona té un bon transport públic i volem que la gent l'utilitzi més, perquè avui anar en vehicle privat i concretament vehicles contaminants ens mata. Si volem realment que el transport públic tingui el lloc que li correspon a la calçada, implica donar-li la prioritat que necessita. Això vol dir que l'autobús doncs, tindrà una prioritat en calçada superior a la que té ara, no? Doncs, tenint una infraestructura exclusiva. Estem fent una inversió doncs, molt important, no? en renovació de flota, en remodelació de la xarxa, i això és per tenir una xarxa més ràpida, més eficient, més útil i més propera per la gent. Per tant, el transport públic no s'atura, no? I el transport públic ha de tenir tota la prioritat en calçada per davant dels altres modes motoritzats. Al voltant de 3 reptes, no? Com reduïm la massificació, i aquí hem intentat veure com solucionaven problemàtiques relacionades amb la mobilitat, relacionades amb la pròpia massificació, amb l'accés. El segon repte és com recuperem el parc, com fomentem els usos socials i comunitaris, i aquí doncs, tindríem també temes d'Albert, els límits, aspectes socioeconòmics, i finalment volem un parc amb un patrimoni viu, tant un patrimoni cultural com també un patrimoni històric i un patrimoni doncs, d'Albert urbà.